Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui parlem de l'esport, d'esportistes que han estat amb l'èlit. I avui ens acompanyen un públic també que porta molt de marxa i que segur que fan moltes excursions. Jordi, ens pots presentar el teu club? Hola, jo vinc del Centre Excursionista de Terrassa. En principi, si poc o molt som coneguts, però ho resumiré, som una entitat que ara ja és centenària. És una entitat creada i que es dedica a promoure tots els esports propis de muntanya, ja sigui escalada, alpinisme, excursionisme, esquí i espeleologia, i que practica també altres disciplines relacionades amb la natura, és a dir, ens interessem en geologia, ciències naturals, etc. En aquests moments som una entitat que deu tenir aproximadament uns 1.800-2.000 socis. No únicament existim com a entitat que engloba practicants d'aquests esports, sinó que també tenim una vessant d'aprenentatge i d'acompanyament, és a dir, que introduïm o volem introduir a les persones a practicar aquests esports, a ensenyar-los quina és la millor manera d'acostar-se a la muntanya i a la natura. I a més d'això, jo també diria, centrant-nos una mica doncs, en el que són els paràmetres del programa, que penso que nosaltres i en general les entitats excursionistes crec que fem o intentem fer també una bona feina en el sentit d'aglutinar la gent en tot un ventall d'edat que va des de la més tendra joventut, per dir-ho així, fins al que estem parlant ara, d'avis o savis, no? És a dir, als 60, 70, 80 es pot continuar gaudint de la muntanya amb moltes de les seves vessants. Molt bé, tens un company que també em sembla que ve d'un altre club també de la muntanya relacionat amb la natura. Sí, jo sóc el Joan Miquel Arnal i sóc de l'excursionistes.cat, no és una entitat que tingui tanta solera com el Centre Excursionista. Tot just ara farem els 10 anys de que es va crear aquesta associació. I bueno, concretament també ens dediquem a tot tipus d'esports de muntanya i de més, alta muntanya, però concretament jo estic molt involucrat amb una vocalia, que és la vocalia dels veterans, que diem nosaltres, no? Que és gent d'aquesta edat que estem comentant, des dels 60 fins als 80, i algun de més gran que també hi ha, i fem activitats per aquest perfil de persones. Hi ha persones que realment pues, tenen una trajectòria esportiva important, però hi ha altres que no, que just s'han jubilat. I comencen ara, no? Exactament, han tingut temps lliure. I quines activitats feu, aneu a la muntanya? Bàsicament senderisme i excursions de, bueno, de diferents graus de dificultat, i el que intentem també pues, és que la gent hi participi, que hi hagi molt bon ambient, i ocupar el temps, i sobretot que la gent faci exercici, que crec que és el més important. El més important és fer l'exercici, i també, sobretot, amb la natura. Tenim un altre company aquí que també, quants excursionistes, però sobretot tenint a veure amb la natura, muntanyenca? Bé, jo em dic Josep Triador, sóc el president del Club Muntanyenc de Terrassa. El nostre club no és tan antic com el centre, però també ja té uns quants anys. Vam començar el 1948. Ja fa anys també, tenim uns quants. Sí, sí. Exactament. En quant als esports que fem, pràcticament és el que han dit els companys. Potser n'hi ha algun que s'han deixat, que nosaltres el fem molt, que és el descens de barrancs. També fem espeus, sobretot. Una de les nostres activitats més que altres és el descens de barrancs, però fem esquí de muntanya, fem escalada, etc. Tot relacionat amb la natura, eh? Tot amb la natura. Esport amb la natura. A més, haig de dir que jo he anat a esquí de muntanya amb el company... Amb el Narcís. Amb el Narcís. El dic que més o menys, doncs, és... I esteu actius, eh? Esteu actius estem ara. Estem actius, això és bo. No tenim tants socis com el centre, ni molt menys. Som un club més petitet, però bueno, també anem avançant. Però bueno, que entre tots avanceu i aneu a la natura. Sí, anem a canviar ara perquè estem parlant natura, estem parlant caminar, estem parlant travesses. Aquest senyor d'aquí davant, jo no sé, el senyor Purull, vostè, el micro, tenim aquí. Trullàs, perdona, senyor Trullàs. Senyor Trullàs, vostè no sé si va caminar, però jo sé que havia marcat molts gols al Terrassa, eh? Jo tota la vida... Marcant gols tota la vida? No, tota la vida he fet esport. Ja tenia 14 anys i vaig pujar al Puigmal. Sí. I des del Puigmal vam fer una travessa fins a Berga. A mi aquella travessa em va marcar. Jo vaig decidir que jo faria muntanya perquè allò m'entusiasmava.
va haver un temps que em vaig dedicar al futbol, fins i tot professional, sembla que potser de la colla que estem aquí, vaig arribar a tenir fitxa de professional, amb el Terrassa precisament, i a partir d'aquí, quan als 24-25 anys vaig plegar, em vaig dedicar a fer muntanya, vaig fer esquí de fons, i a partir d'aquí vaig començar doncs, a fer travesses, la muntanya, Sant Llorenç, i bueno... Encara no has parat, el per Pirineu, això. El Pirineu encara no he parat. Vull dir, potser la gesta, per dir alguna cosa, no sé, la caminada més, que n'estic més content i més satisfet, va ser doncs, que vaig sortir de casa un bon dia al dematí amb la motxilla i vaig tirar al carrer Sant Llorenç avall i bueno, vaig estar de sort perquè si tiro un munt potser no hagués arribat, vaig arribar a Santiago. Déu-n'hi-do, va ser dia, va ser dia. Vaig fer-ho en 33 dies, amb una mitjana de 34 quilòmetres diaris. Molt bé. Anava sol, que realment jo penso que el camí de Sant Jaume s'ha de fer sol, perquè és físic, però penso que és molt espiritual. T'ha donat més el caminar sol, la natura, que el futbol? Sí, per descomptat. T'omple més. Vaig tenir molt complicat perquè, a més de jugar al futbol en plan professional, allò on es treballava i aquells anys es treballaven 50 hores a la setmana. Clar. I 50 hores a la setmana, més els desplaçaments, a tocar anar a València. Era molt sacrifici. Jo m'havia trobat a les 4 del dematí i passava per davant de l'empresa que treballava, fer parar l'autocar, trucar i tirar-me sobre les piles de fil i dormir. I a les 6 del dematí et trucaven, una altra vegada, Josep, que engeguem-ho. Josep, segueix caminant, eh? Allò segueix ben a la natura. Anem a aquest senyor que em sembla que té alguna pregunta. Jo volia preguntar a la taula, en fi, veure gent amb aquest espírit i que ha estat líders en uns esports i això, doncs a mi em produeix una gran satisfacció, degut que jo sóc només esportista amateur, no? Tota la vida, però bueno, amateur. Aleshores, la meva pregunta és per tota la taula, és per dir, què els hi ha representat tot el que han fet d'esport, amb els seus diferents camps, en els seus camps específics, actualment, després d'aquests anys, recordar aquella època representa alguna enyorança o és més aviat una satisfacció plena? Mentre podeu anar responent, vaig cap a taula. Puc respondre? I tant. Sí? La pregunta és bona, m'encanta. I valorar tots els que esteu aquí, perquè en definitiva la taula em sembla que és angulada, però estem tots junts. Per mi, personalment, has dit la paraula èlit, no m'agrada, en el meu cas, vull dir que no sóc l'esperit competitiu de petit, sempre tothom el portem, no? Però la meva trajectòria, ara parlo a nivell personal, doncs m'ha ajudat molt les coses que he fet, amb grups, amb equips, amb expedicions, per afrontar realment, m'ha agradat el que ha dit el Trullàs, no? Aquests viatges espirituals, aquest retrobament a tu mateix i entendre i trobar-te amb aquesta societat tan agressiva, amb aquest ritme, doncs entendre, a posar l'escala de valors, la teva escala de valors, amb una ratlla que si no has afrontat unes dificultats, si no has patit, si no has conviscut, realment això no ho pots entendre. I a mi m'ha ajudat molt. Però el que vull dir, us vull dir, és que la muntanya me l'estimo tant o més. He dit abans, anar a Sant Llorenç, a mi m'encanta, anar a Montserrat, anar al Pirineu, és la gràcia dels esports. Segur que el Josep un dia agafa l'estic i fa un torneig a veterans, o el Manel o l'Antoni, no? Què vol dir? Doncs que et queda això. No anem només a competir. Has tingut una pujada, t'has quedat, has baixat, però crec que el que hem de valorar és que ens quedi aquest esperit. Jo crec per mi que el millor que he fet a la meva vida és fer esport. Perquè l'esport per mi és una fàbrica de valors. I tot el que he tret de l'esport, i jo parlo molt del deport en conjunt, si tu estàs treballant en un puesto i fas coses, has de mirar en conjunt sempre, i això m'ho ha ensenyat el deport. Tots els valors que jo he pogut trobar a la meva vida els he tret del deport. I amb això m'ha servit, i ara des del punt de vista que hi ha plegat, com si diguéssim, des d'aquest punt de vista veig que és el millor que he fet a la meva vida. Vol dir que per mi l'esport és una fàbrica de valors, i has de fer l'esport per trobar els valors que t'han d'ajudar després a seguir la vida. Per mi és aquest. No n'hi ha cap més. És molt millor això que aquesta medalla.
vol dir això. El Toni. Sí, jo diria que coincidim al 100%. A mi m'ha donat satisfacció, no sé si és per deformació que he fet d'entrenador 50 anys, el valor no està en el que guanya, sinó en el com es fa. I per tant, com es fa quan es diu aquest s'ho mereix molt perquè ha fet molt sacrifici, i el de darrere, que s'ho mereix igual, ha fet el mateix sacrifici, no ho té. Per tant, l'èxit és de l'educació, de la formació i els valors que dona. Jo sóc d'un deport que té un valor afegit, i és que havíem de treballar amb horaris, o sigui, a les 6 del matí entrenar, a les 9 a classe, a dinar, vull dir que no podia, ara ja faré, no faré, no? I tot això en la vida ha donat valors. Jo ara aprofitaria també que, com parleu molt de la natura, jo he viscut la natura de cara avall. Jo he fet submarinisme i baixava 30 i pico de metres amb pulmó lliure, fins que vaig tindre... I jo he disfrutat anant avall i bellugant-me 30 metres per sota i veure peixos, el que vosaltres disfruteu a la muntanya, que també m'agrada molt. Jo tinc la pega que Vic Esplugues i no hi ha muntanya, m'agradaria viure a Terrassa per pujar a Sant Llorenç, perquè m'ha donat la casualitat de que he tornat una altra etapa d'entrenador aquí a Terrassa i quasi bé no coneixia ningú. Vaig pujar un dia a Sant Llorenç, que em vaig emportar els nedadors, i vaig saludar molta gent que coneixia. Vull dir que, la muntanya lliga, la muntanya, però a més diríem, jo vaig trobar gent de Terrassa que jo coneixia, els vaig trobar més a Sant Llorenç que anant per Terrassa. Doncs que jo he fet el mateix que vosaltres, però de cara avall. Sota d'aigua, però és que tu sempre has estat amb l'aigua, Toni? Jo també voldria dir que jo vaig aprendre a nedar a la piscina de carretera Martorell, que si, no sé si algú la coneix, era una piscina que no hi havia filtres, que tirava amb el cloro, i cap d'una setmana l'aigua era gris, i no es veia res. I allà jugava a cuit amagar. I era que jo em posava per sota, sortia aquí, sortia allà, i no em veien. Diríem, era la diversió que suposo de quin ve, de que llavors jo feia aquests 30 i pico de metres sense fer descompressió, o sigui, em sortia natural. Fins que un dia per un encostipat, per no fer les coses preventives, un encostipat, vaig baixar directe a 30 i pico i em va explotar, i llavors ja em havia de bellugar a 18, que ja no m'ha agradat tant, perquè els peixos ja no hi són a 18, ja ara estan a 30. Però vull dir que he disfrutat, diríem que les meves activitats són nedar, que és molt natural, ha sigut jugar a golf, que és moure's per la natura, amb una pilota que t'espera, bicicleta, que també és natura, submarinisme, que és natura, i ara estic pendent, perquè tinc problemes amb els nets de cuidar-los, de fer servir unes bicicletes elèctriques, perquè vull disfrutar la natura sense patir massa. Tu sempre vols, bueno, suposo que ara en parlarem, que tots voleu fer l'esport, però el Manel voldria que t'ha donat l'esport a tu, que aquesta és la pregunta que ens entres del públic. A mi, sobretot, primer m'ha donat la meva forma de viure, no? Jo he viscut de l'esport, això és molt important, no? M'he pogut dedicar a l'esport perquè ha sigut l'ofici, la meva professió. Després m'ha donat, pues, viatjar. Gràcies a l'esport, al ciclisme, he pogut viatjar a França, a Itàlia, a Alemanya, fins i tot a Colòmbia, a Venezuela, per córrer mundials, i també m'ha donat la satisfacció de poder conèixer molta gent i fer molta amistat. I sobretot, el que més m'ha aportat és el sacrifici que aporta tot l'esport, afrontar ara la vida gràcies a aquest sacrifici. Perquè si sense aquest sacrifici, després de deixar l'esport, és molt important haver patit tant per assolir les metes aquestes, ara t'ajuda a continuar la vida activa sense l'esport. I ara que estem parlant de la vida, continua la vida i continueu fent esport. Josep, tu fas caminades amb el Narcís i tot això. Jo tota la vida he anat darrere la pilota. Darrere la pilota? I ara vaig darrere el Narcís. Però vol dir que no li fas el pilota, no? Que és la teva pilota. Sí, perquè és la teva pilota, Josep. Com vaig deixar de fer el que tenia, com va acabar la meva etapa, Sí, vas començar una altra. Vaig descobrir la muntanya de Sant Llorenç. Sí. I bueno, i jo com sabia? Pensava que ja la coneixia. I no. Vaig trobar aquest senyor i el va ensenyar les coses que jo no havia vist. I ara no faig res més que anar darrere d'ell. Cap a la muntanya. Cap a la muntanya, sí, sí. O sigui, els quatre esteu actius, els quatre, dintre de les vostres limitacions físiques per l'edat, continueu estant actius. Tu no tant, Toni. No, perquè... Tu la bicicleta estàtica. M'està esperant, no, m'està esperant perquè ara la meva feina és agafar el cotxet amb la neta i portar-la a col·legi, anar a recollir, esperar els altres i així, i l'activitat és... Ara tinc una etapa que estic lligat amb això. Espero que s'acabi aviat,
Però l'has de passar, també l'has de gaudir, aquesta etapa. Sí, sí. Vosaltres, ara que ja teniu una edat, que teniu fills, teniu nets, voleu que segueixin els vostres camins? Bueno, el teu fill ha seguit. Bueno, el teu fill ha seguit la... Vaig tenir la gran sort que el meu fill, com jo, vaig ser uns quants temps entrenador del club, doncs ell em seguia a mi. I d'això, agafar l'afició, i va agafar tanta afició que ha fet 3 olimpiades seguides, també. I el net va de camí? I el mit va de camí. I ell ha fet, el meu fill ha fet una medalla de plata a Atlanta. Vull dir que, esclar, també això és important. Clar, ara falta l'or. I ara em falta l'or, que a veure... L'or del net? Bueno, de net en tinc 9. Ostres. 9 nets tinc. Home, 9 medalles no tindràs. No, però vull dir, però potser algun en sortirà. Bueno, almenys Josep, que s'ho passin bé i disfrutin de l'esport. Vull dir, jo a la meva cosa no és que guanyin, és que disfrutin amb el que fan. Amb això a mi ja és ni prou, jo. Esteu d'acord amb aquesta filosofia, que és gaudir del que fas dintre de l'esport? Perquè abans de començar has de triar un esport que t'agradi. T'ha d'agradar l'esport. Jo, això que dius és molt important, perquè jo, per exemple, quan corria en bicicleta, sí, he fet un Tour de França, 3 Tours de França, he pujat al Galibier, a l'Alpe d'Huez, he pujat, però mai he gaudit de l'esport, perquè estaves competint. I ara que he deixat l'esport professional i em dedico a l'esport... L'atletisme una miqueta més. Sí. No, però vull dir, el ciclisme, ara he anat a fer aquestes pujades, aquestes etapes del Tour, i ara és quan gaudeixo verdaderament del ciclisme. Ara em dono compte, ara he pujat al Galibier i dic, això és el Galibier? Si jo l'he pujat moltes vegades i no m'havia donat compte de lo dur que era, i ara sí que me n'adono. Perdona, jo sé que hi ha una sèrie d'edat, no sé si de la teva edat o per ahir, que ja fan el Tour de França i el Tour de... Fan bicicleta, fan... Veterans. De veterans, que fan els Tours de França, fan el Giro i de veterans, ja, es reuneixen, però van al seu ritme. No han de guanyar, no? Van tots. Què fan? Tot, fan etapes, fan d'això. Jo ho faig al meu aire. Jo ja he estat moltes vegades amb obligació de fer-ho. Ara ja l'obligació ja no... Aquest Tour no acaba, aquest Giro... No, aquest Tour sembla que no acaba a París, acaba a Lourdes o a Fàtima. Que sí? Se'n van directes cap allà, no? O van encarregats cap a l'hospital. Potser el teu cas, Manel, és diferent, perquè t'hi has dedicat professionalment, però és igual, però estic segur, vaja, ho juro, que tots els que fem aquests esports que tenim aquí representats, ho fem perquè ens encanta. I totalment. Vas començar així, el que passa, et vas recantar a nivell professional i potser els reptes, doncs, eren més. És diferent. Però m'ha agradat el que has dit. Ara he acabat de competir. I ara gaudeixo de l'esport. M'agrada sortir en bicicleta. És que jo surto en bicicleta perquè m'agrada, no per obligació. Però és diferent. Ara gaudeixo de l'esport. Abans era obligació... Compte que tota l'abnegació d'entrenaments i d'esforços i de dies fora i... Hòstia, si no ho fas perquè ho sents... És que és molt dur. No tan sols per... Si t'obliguessin, marxaries, eh? No tan sols per el que significa l'esport, el sacrifici, sinó que tens una família, tens uns fills, has d'estar 2 mesos fora, has de deixar tota la família. Això també és un sacrifici. No tan sols és entrenar i competir, és això que deixes enrere. Jo he hagut de deixar els meus fills, ell ha estat molt temps fora i quan he vingut el meu fill plorava perquè no em coneixia. És tu, també. Toni, anaves a dir alguna cosa. Tu acabes de preguntar, o acabes d'introduir, el seguiment del que nosaltres fèiem. Jo, primer que voldria dir, jo vinc a Esplugues i he estat molt fora de Terrassa i he tingut etapes a Terrassa. Tinc sant enveja a Terrassa. Sant enveja a Terrassa perquè jo, per exemple, vinc a Esplugues, ni els meus fills ni els meus nets tenen facilitat que hi ha aquí a Terrassa per fer esport. Terrassa, des del meu punt de vista, és una ciutat on l'esport, per la raó que sigui, culturalment té molta importància. Hi ha totes aquestes, tenien la muntanya, hi ha el Club Natació Terrassa, que hi ha 14 escoles formatives, hi ha els clubs de hockey, que són un club familiar, aquí un vol fer d'esport i té facilitat perquè la ciutat està oberta a l'esport. Jo vinc a Esplugues, i Esplugues, per posar una anècdota, el meu net es va apuntar a nedar en una piscina, que és una empresa de serveis. 3 anys ha tardat a aprendre a nedar. Però el curiós és que l'any i mig vam fer una exhibició, que jo em vaig emprenyar, jo era director de la Federació Catalana de Natació, vaig anar a veure'l, i no el van ofegar perquè estàvem allà i vam cridar. Perquè vam fer una exhibició de tonteries,
perquè queda molt maco i les iaies estaven molt contentes, i una de les exhibicions era els nanos a dins d'una espècie de piscina flotadora, els van treure, perdó, i ell, que no tenia por però no sabia nedar, es va quedar darrere i el monitor va activar la piscina, i si no el cridem, l'ofega. Carai, quin aquesta risc. És la diferència, i amb això voldria fer una crida, aprofito, contra aquesta llei que ha fet l'Estat espanyol, de penalitzar o d'obligar a tots el món voluntariat que hi ha en els clubs a estar cotitzant normal, que això s'ha fent molt, molt, molt mal a tot l'esport en general, i sentit aquí que ells també tenen aquesta fase formativa, estan ensorrant els clubs sense ànim de lucre, estan ensorrant tot un voluntariat, i això va contra l'essència de l'esport. I això, desgraciadament, és una llei que està en marxa i que això farà que molta formació que assumeixen voluntariats i clubs, que jo entenc que haurien de pagar alguna cosa, però que no és normal. I això, faig una crida que això és un disbarat, com una casa de pagès, que fa molt mal, sobretot a Catalunya, que la història que tenim a Catalunya, em refereixo a tots els que viuen a Catalunya, no estic amb tonteria, és del voluntariat. El mateix, ells és famílies. Pues si trenques això, trenques el hockey. Clar, amb això que estàs dient, Toni, també clar, està molt bé dir que a les escoles és la pedagogia de l'esport, tant de petits, més grans, a la universitat, i s'ha d'inculcar la pedagogia de l'esport, del sacrifici, de l'esport, de la natura. I ara, malauradament, com bé està dient el Toni, si per aquesta llei ara han de pagar aquests clubs que són per voluntariat, potser anirem enrere, no? No sé com ho veus, Narcís, Josep. Plegaran entitats. Segur, això és un disbarat que no s'entén, però bueno. Ara, de vegades, el temps posa les coses al seu puesto, eh? Esperem. Bueno, igual el que s'haurien de fer és fer un tour, un giro, en contra d'això, una manifestació, anar a nedar, a fer hockey, escalada, el que sigui. No sé, ja vindrà, tot vindrà, et sembla. Tot vindrà. Estem en campanya, jo deixaria això, eh? Clar, estem en campanya. Ja quasi bé anem acabant, però des d'aquí, vosaltres, que heu estat dintre del món de l'èlit de l'esport, professionals, que us heu dedicat i sobretot heu tingut una voluntat, gent que ens està veient, el motivaríeu perquè anés a caminar, que fes una mica d'esport, que anés a la natura, que anés a nedar? Tota aquesta gent gran que ens està mirant a casa, que l'esport envellir activament és important, no? Manel? Jo sí que animaria a fer el meu esport, que és el que m'agrada, però qualsevol esport. La muntanya, a mi m'encantaria, el que passa que no podria. Jo no podria. Jo només que pujo la mola i ja tinc prou. Moltes vegades he pujat a la mola, m'encanta. Si disfrutes... Disfruto molt. Perquè després, la preparació del ciclista, és que una de... era pujar muntanyes. Jo he pujat moltes vegades a la mola, però de preparació, m'encanta. Al ciclista també li agrada la natura, perquè estem sempre també... Estem mocallats de natura. Però jo li diria, doncs sí que fessis esport, la bicicleta, perquè és el meu esport, però qualsevol, jugar a hockey, nedar, o sortir a la muntanya a caminar, qualsevol, això és aconsellable i molt saludable. La muntanya de Sant Llorenç comença a estar plena ja, eh? Sí, això també és veritat, perquè jo molts diumenges vaig... Veus, diumenges... I és la Rambla, ja... Hola, què fas aquí? Doncs... Com cada diumenge, a pujar la mola, sí, és veritat. I si us ho fixeu, tots aquesta gent que han reunat, aquestes senyores que han reunat aquí, noies, tots han anat a parar amb el mateix, que tots ho veuen bé. El que passa és que falta el cop d'empenta perquè ho facin, la gent. Però, vaja, molta gent està preparada per això. Hem de fer-ho. Toni, que anem acabant ja. El meu consell no és que facin esport, és que agafin educació i formació per fer esport. O sigui, ara hi ha molt faig, però no hi ha fonaments, i el que s'ha de fer és fonaments. Jo he sentit a parlar, que ni m'ho imaginava, no per res, que estan formant gent perquè sàpiga caminar. L'important no és que es faci, és que es formin i que llavors es faci. O sigui, que la gent ho faci a consciència i sapiguent el que fa. Aquest és el meu consell. Jo també diria una cosa, tens raó el que dius, però l'esport t'ajuda a tindre l'educació aquesta i ser persona i ser millor. Parlem dels valors, oi? Valors. T'ajuda. Jo anem acabant el programa. Narcís, l'última paraula, vinga. El Toni m'ho ha trepitjat. L'esport està estudiat que és sa, és saludable, i també em sembla que ho hem compartit tots, que és una manera de... Quan t'entrenes, quan t'esforces, això t'ajuda físicament... I psíquicament. I psíquicament. Però el que sí que vull insistir, que coincideix amb en Toni, que ho acaba de dir, és de començar per una entitat, per un club, tant és natació, ciclisme, hockey, en el meu cas la muntanya,
doncs des de la família, hem parlat dels fills i això, no? Doncs no inculcar, donar eines, ja ho veurem. Home, Narcís, el club està ple d'eines, i tots els clubs en tenen d'eines. Per això ho dius. Sí. Jo penso que hem d'anar per aquí. Però no apretar, de dir, com que jo he pujat allà dalt, aquest, no. El meu fill, ara, pam, pam, no. I pam, i vull que sigui, vull que sigui. No, deixa estar, és igual. Canalitzar, donar les eines, però que siguis bàsic. I ara potser no ve el cas, vull dir, vull treure el fenomen Kilian Jornet. Ai, Kilian Jornet. Pensava jo ara. No, sí, bueno. Deixeu-lo estar aquest, sol. El Kilian Jornet, però el conec personalment, és sí. Un nano, és una bellíssima persona. L'únic que l'han utilitzat ara és un ídol i ha creat, ha generat, que en parlàvem abans, fora els estudis, que ha generat una... molts guanys a cases comercials. Ja acabem, ara sí que acabem, ara sí. Però el problema aquí, perdona, Toni, el problema que hi veig del Kilian, em sembla que estareu d'acord, és que vols emular aquella persona i que porta això, vaig a la botiga i compro. S'han saltat tot el procés, aquest procés que parlava el centre excursionista, com Toni, que ja estem fora de temps. Excursionistes.cat. Narcís, bàsicament és això. Apuntem-nos a clubs, participeu en aquests clubs esportius, que molt aviat veureu els beneficis, no a nivell dels personatges que tenim avui aquí, però a nivell de salut, psicològicament i sobretot per afrontar la vida. Avui hem parlat de persones que havien estat referents al món de l'esport i la setmana que ve parlarem del banc de temps, gent que es dedica part del seu temps a invertir en ajudar amb gent gran, a donar servei amb gent gran. Si voleu vindre al públic, com han vingut avui, és molt fàcil. Al 93 788 33 33 i recordeu, per totes les xarxes socials podeu trobar la Nit dels Savis. Ens veiem a un altre programa. Gràcies. El talent depèn de la inspiració, però l'esforç depèn de cadascú.